Castelló aspira a aconseguir que cada dia siguin més les persones que opten pel transport públic. Això s'aconseguirà amb un sistema més eficient, puntual i útil per a la ciutadania. Una de les bases d'aquesta millora és el recentment implantat SAE, Sistema d'Ajuda a l'Explotació, que permet optimitzar els recursos i millorar la gestió del transport públic. A més, el SAE et dona la possibilitat de conèixer el temps que falta perquè un autobús arribi a la teua parada. Aquesta informació es pot conèixer gràcies als panells de les parades amb més tràfic de viatgers i viatgeres i gràcies al SMS Bus. La ciutat disposa d'una vintena de línies d'autobusos i d'una flota de vehicles Euro 5 que redueixen les emissions contaminants. A poc el combustible s'anirà complementant amb una alternativa més sostenible, el gas natural comprimit. El futur de la mobilitat a Castelló ve de la mà del tram, dissenyat per a vertebrar la ciutat i acostar els punts de major activitat: la universitat, l'estació, el centre i el mar. Tram és un sistema innovador i respectuós amb el medi ambient, amb via reservada i preferència de pas que garanteix la puntualitat i, molt important, el guia òptic permet alinear el vehicle amb la parada i fer-lo totalment accessible a tota la ciutadania de Castelló.